Bona tarda, senyors i senyores, nens i nenes. Aquesta tarda el Josep us farà una obra de teatre. Els meus dos us faran l'obra de la rateta que es comprava a l'escaleta. Desitgem que us agradi. Hi havia una vegada una rateta que comprava l'escala seva. De sobte hi va trobar una moneda. Què em puc comprar en aquesta moneda? Ja ho sé, me'n compraré un llaç per la cua. Decidiva iba a la botiga. Bon dia, rateta, en què puc ajudar? Voldria un llaç rosa. De quin tipus el vols? De ras o de seda? De seda millor. T'agrada més ample o estret? Aquest més ample, que m'agrada més. La rateta va tornar a casa molt contenta. I va posar al balcó. I un moment hi va trobar un gos. La rateta li va dir: rateta, rateta, aquesta boniqueta, voldria passar-me. Ai, no sé, a veure què veu fas. Ai, no, en aquesta veu me'n despertaries a la nit. Després va passar per allà un porc. I al veure la rateta va dir: rateta, rateta, tu que esta boniqueta, no em voldries casar amb mi? Ai, no sé, a veure què veu fas. Ai, no. En aquesta veu me'n despertaries a la nit. Després va passar per allà una nana. I al veure la rateta va dir: rateta, rateta, tu que esta boniqueta, no em voldries casar amb mi? Ai, no sé, a veure què veu fas. Ai, no, en aquesta veu me'n despertaries a la nit. Després va passar per allà un cavall. Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, no em volia casar amb mi. Ai, no sé, a veure què veu fa. Després va passar per allà un gall. I al veure la rateta va dir: rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, no volies casar amb mi? Ai, no sé, a veure què veu fa. En aquesta veu me'n despertaries a la nit. El José va pasar por allá un gato. Y a ver, a la rateta va ahí. Rateta, rateta, tú que estás boniqueta, ¿pero tú quieres casar amb mi? Ai, no sé, a veure què veu fa. Ai, no, en aquesta veu me'n despertaries a la nit. El José va pasar por allá un gato. Y a ver, a la rateta va ahí. Rateta, rateta, tú que estás boniqueta, ¿tú quieres casar amb mi? Ai, no sé, a veure què veu fas. Ai, sí, en aquesta veu sí me'n vull casar amb tu. ¡Que conteste sí! Y así va a ser como va a pasar
caseta de a la teta.